Benvolguts ebrencs i ebrenques. L'any 2020 serà conegut com l'any de la pandèmia, del coronavirus. Una pandèmia que ha sostregat a tota la humanitat. Ens ha obligat a adoptar tot un seguit de mesures que fins ara ens semblaven inverosímils. Hem passat d'estar al carrer, de viure als carrers, i ara veiem uns carrers deserts. Les festes majors dels nostres pobles o s'han ajornat, o s'han anul·lat, o s'han hagut d'adaptar a aquesta nova realitat. Les trobades familiars s'han espaiat i la celebració de la nostra Diada Nacional de Catalunya tampoc s'escapa d'aquesta nova realitat. Des de la inauguració de l'edifici de la Generalitat a Tortosa, l'acte institucional tenia lloc a la plaça Gerard Vergés. Convidàvem a una persona que feia una conferència i tot seguit gaudíem d'una actuació musical d'aquí del nostre territori. Un acte senzill, però al mateix temps un acte emotiu i emblemàtic. Enguany, però, aquest acte no el podem celebrar tal com nosaltres voldríem i ho voldríem fer, però tampoc volem perdre l'oportunitat de retrobar-nos per recordar just que el dia 11 de setembre és la Festa Nacional de Catalunya. Una festa institucionalitzada amb la primera llei promulgada pel reconstruït Parlament l'any 1980, ara tot just fa 40 anys. Una llei en la que recordava que el recobrament nacional dels pobles passa sense dubte per la recuperació de les seves institucions i el seu autogovern. Passa també per la valoració i exaltació de tots aquells símbols a través dels quals les comunitats s'identifiquen en si mateixes, se sintetitzen i complixen en tots els seus factors històrics, socials i culturals, que són l'arrel de tota la realitat nacional. D'entre els símbols destaca l'existència d'una festa, una festa de la nació, que recorda la seva història, el que han fet els homes i les dones que han viscut al nostre país. El poble català, en els temps de lluita, va anar assenyalant una diada, la de l'11 de setembre, on la festa de Catalunya. La diada, com sabeu, que significa un dolorós record de la pèrdua de les llibertats. L'11 de setembre del 1714 va ser una actitud de reivindicació i resistència activa enfront de l'opressió que suposava també l'esperança de tot un retrobament nacional. És cert, vivim moments complicats, en una certa incertesa. La situació que ens marca la pandèmia, el coronavirus, fa que molts de tots nosaltres veiem el futur en una certa preocupació. Jo des del govern us puc assegurar que treballem i treballarem per intentar que la normalitat del nostre dia a dia es vagi imposant poquet a poquet. A nivell econòmic, us vull dir que hem passat mesos complicats, on la situació personal dels treballadors ens ha fet patir molt. Moltes empreses amb ERTOs, molts treballadors que veuen en preocupació el seu futur més immediat. Des del govern de la Generalitat treballem de manera incansable amb les empreses mitjançant tot un seguit d'ajuts directes per tal que puguin continuar i resoldre les seues situacions més complicades. Menció a part, el món turístic. Aquí a casa nostra, l'Ebre, des del primer moment, la pandèmia ha sigut i s'ha viscut com un lloc segur. Segurament degut a que la gent que vivim a les Terres de l'Ebre ho fem en unes condicions d'una baixa densitat per quilòmetre quadrat. Aquí a les Terres de l'Ebre ens han vist com un lloc segur on poder passar les seves anhelades vacances. Durant aquest estiu, el sector del turisme rural ha funcionat prou bé, estem satisfets. Poden les grans cadenes hoteleres, molt destinades al turisme internacional, segur que han notat aquesta davallada. Menció a part dels nostres càmpings, que en gran majoria han arribat quasi bé al ple total de la seva capacitat. Ara, estos dies, comencen les campanyes agràries, la verema, la fruita seca, la taronja i la sega de l'arròs. En totes aquestes campanyes, des del Govern de Catalunya i en coordinació amb tots els departaments del Govern, hem fet un treball per tal que la gent que hi participi ho pugui fer amb tota seguretat.
Estem davant d'una campanya que, com cada any, ve marcada per la incertesa dels preus dels mercats, però amb la seguretat que fem uns productes de proximitat i d'alta qualitat. Les Terres de l'Ebre també destaquen per la nostra capacitat de produir aliments de qualitat. Ara és el moment de recollir els fruits de la feina que hem fet durant tot l'any. Des de la delegació del govern us volem animar a que no defallim i que puguem tenir una molt bona collita. Durant aquesta pandèmia han estat i estan al nostre servei molts professionals que vetllen per la nostra salut. A tots ells també els devem el més sincer reconeixement, igual que a totes les forces de seguretat que han vetllat per la nostra tranquil·litat i la de tots els nostres convilatans. Aquesta nova manera de viure també ha fet que la relació entre l'administració pública i els administrats hagi canviat. Molts de nosaltres, funcionaris, han hagut de canviar la metodologia de treball. S'han establert entre tots nosaltres l'anomenat teletreball. Una manera de treballar que feia temps que se'n parlava, però que encara la veia molt llunyana. Les noves tecnologies i la implantació de la fibra òptica han facilitat aquest nou mètode de treball, però s'ha convertit, i també, en unes noves maneres de relacions. De cop ens hem adonat i ens hem adaptat que podem aprofitar molt més el temps en les anomenades reunions virtuals. Una nova esperança, una nova manera de treball, una nova manera de viure, que sense dubte ho veiem d'una manera esperançadora de cara al despoblament que sofreixen alguns dels nostres municipis. Durant els mesos de confinament, la maquinària de l'administració de la Generalitat, malgrat tot, no s'ha paralitzat. S'han adaptat ràpidament per poder donar resposta a totes les demandes de la nostra gent. Ara, en moments en els quals estem vivint, tenim un nou repte, que és el començament del curs escolar. Ara començarà un nou curs escolar. Ho farem en noves mesures. Ho farem en noves maneres de treballar. I també vull agrair a tots els professionals, a tots els mestres i professors que dia a dia treballen per l'educació dels nostres fills. Esperem que totes les mesures que hem pres siguin suficients per fer aquest curs un curs presencial a les aules i de la manera més normal possible. No ens cansarem de dir que entre tots tenim que augmentar les mesures de seguretat: mans netes, distància social i ús de la mascareta. Ara és 11 de setembre, segurament que no podrem fer moltes expressions multitudinàries a les quals, com a poble, estem acostumats. Cada família i cada poble ha d'expressar i podrà expressar els seus sentiments de manera molt diversa. Jo, des de la delegació del govern de les Terres de l'Ebre, us animo a participar de manera individual i amb el record posat amb els nostres presos i preses polítiques, amb els nostres exiliats, i que fem de la Diada una Diada diferent, però sense oblidar el nostre desig de llibertat com a poble. Des del respecte a tothom, des del respecte de la llibertat d'idees i des del respecte a un país divers que som, no tenim que deixar de reivindicar la nostra força com a poble i les ganes que tenim d'expressar lliurement el nostre futur. Continuem fent nostre allò que recorda la nostra història, que aquest 11 de setembre de l'any 2020 sigui el reflex de la nostra lluita i resistència contra la pandèmia, alhora que sigui el reflex de l'esperança de la total recuperació econòmica, social i sanitària. Tenim un país, Catalunya, tenim una bandera, la Senyera, tenim una festa, la Diada, i tenim un himne, els Segadors. Visca Catalunya lliure!